Bé, doncs comencem. Bon dia a tots i primer de tot, sí. Primer de tot dir-vos, doncs donar-vos les gràcies per estar aquí. Nosaltres hem fet un exercici del GPS interessantíssim i sabem que hi ha molta gent que ve de fora, no? De fora d'oficines, per tant, gràcies pels que hem vingut de fora i els que no, que heu baixat la planta del vostre despatx, doncs gràcies pel temps que li dedicareu, perquè això és una hora, aproximadament, que quan passi ja no torna. És a dir, el que no esteu fent ara ja no torna. És un exercici, com dèieu al principi, és un exercici d'inversió. D'inversió en la vostra salut i en moltes altres més coses que parlarem avui que estan relacionades amb l'exercici i l'alimentació. Ens presentem, Jordi Notario, és el responsable de l'àrea tècnica i company meu del Departament de Formació, la doctora Magda Carles, que és especialista en aspectes de nutrició, la Violeta, que ja el coneixeu, i l'Erika, que també ens acompanya al Departament de Nutrició, i un servidor, que em dic Nacho, i també estic al Departament de Formació. Nosaltres al DIR ens dediquem a gestionar instal·lacions esportives, a ajudar les persones que venen cada dia amb la seva motxilla blava a intentar ajudar-los a aconseguir els seus objectius, els seus somnis, en funció dels reptes, no?, que ells tinguin. Però de tant en quant, doncs, anem a donar un passeig i venim a empreses com ara la vostra, doncs, que aposta i recolza i impulsa iniciatives com aquesta, doncs, per ajudar-vos a tots a estar una miqueta més en forma. Ens agrada venir perquè veiem una altra realitat i a cada empresa on anem, doncs, la situació és diferent, es respira coses diferents i inquietuds respecte a aquesta temàtica que també són diferents. Llavors, abans de començar, m'agradaria, doncs, que, doncs, comentéssim, o si algú té alguna inquietud al respecte de la temàtica, que al final de la sessió li agradaria, doncs, tenir resolta. És a dir, què us preocupa relacionat amb això que ve d'ara endavant. Per exemple... A mi? Sí, anaves a... Jo... Estava allà i pa! No, moltíssimes coses, però no sabria dir-te quantes... No sé, pues l'alimentació que tu has dit, però... No sé, m'has agafat el fred perquè estava fent una... T'ho he dit perquè pensava que anaves allà a començar... No, estava allà a fer esforma. Qui té alguna inquietud que li vol dir al cap en relació a la seva salut? En relació amb el que menja? Dubtes que tingui? Que li agradaria, doncs, aprofitant que estem avui, doncs... que quedin resoltes. Escolta, estaria bé que es parlessis una mica de la fruita en algun moment, perquè tot allò que diuen vida saludable, mengeu molta fruita, i després et diuen, escolta, que la fruita també té molt de sucre i potser ho fes tan bona. Molt bé, anem apuntant. Jo dic, pues, la fruita. La fruita només. Inquietuds al voltant de la fruita. Perfecte. És una molt bona pregunta. Després ho comentarem. L'exercici d'alta intensitat. Cada cop està més de moda això, les ultras, les irons i... I jo tinc la sensació que a vegades això tampoc no és tan saludable. No? I des del punt de vista tècnic, voldria que ens ho expliquéssim una mica. Entrenament d'alta intensitat, és a dir, posar l'organisme a màximes revolucions durant un període de temps concret. Què pot passar? No? Aspectes positius, aspectes negatius, el Jordi ja està allà controlant. Què més? Per exemple, en casos individuals en els que tens problemes de salut que tampoc no et permeten fer la totalitat d'exercici físic, no? Aleshores tu vas a un centre esportiu i qui és qui ha de regular això? Tens un responsable esportiu, però clar, també tens un metge, aleshores una mica com es gestiona les funcions això, de cadascú, el no, rol... I que tu obres allà el catàleg en el gimnàs i després sí. Dius, bueno, això potser que no ho facis, no? Correcte. Correcte, molt bé. Això, qui doncs, ha de gestionar... Sí, el prescriptor, no? Funciona sí. Del prescriptor. Sí, sí, sí. En funció, doncs, del perfil de la persona que ha de fer... I hasta doncs... on t'arriba el límit en un centre esportiu i allà t'han de dir, doncs, mira, no, això ho ha de regular el teu metge, perquè, clar, molt no és poc que et podem dir... Molt bé, ok. Molt bé. Això pot generar un debat a 4 dies, eh? Sí, sí, sí. Però, bueno, però... ja ens ho diguéssim. Podem aquí començar a tirar tomàquets, però... Vale, per allà. Jo l'intent que tinc és una família de 5 persones, clar, el fer un hàbit saludable o alimentació saludable per 5 persones, que són 5 persones diferents, amb metabolisme, etcètera, etcètera, clar, no sé, el limón és bueno, si és bueno, hi ha gent que igual no et tolera la llimona, no? I mira, de saber el que és bo per mi, o bueno, per la meva família, no? I saber el que més bo a mi, no? No un consejo general, no? Ja. Recetes, no? La receta seria per a tu. Saber el que em va bé a mi, no? Perquè al final és... Jo
jo no vull idees generals. Vull saber com puc saber el que em va bé a mi. Molt bé. Perfecte. Apuntar el que has. Mira, jo respecte a aquesta moda que tenim ara, de que menja això que és molt sa, menja l'altre que és més sa, no mengis això, no mengis... Què hi ha de cert que hi ha de no cert? Què hi ha de moda, què hi ha de negoci, què hi ha de ciència? Molt bé. Perquè últimament reps inputs de això no ho mengeu perquè no és sa. Això sí, els ous no us passeu d'aquí. Hi ha qui diu, sí, pots menjar més ous. A mi no devia saber exactament què és sa i què no és sa. Molt bé, molt bé. Perfecte, perfecte. Alguna més? Perquè tenim una hora, eh? També gestió d'expectatives. La gestió d'expectatives, després si podeu passem consulta i allà... Una dieta més o menys que estigui bé per algú com jo que no tinc vesícula. Sense vesícula. Hòstia, hòstia, nos està complicando esto, eh? No preguntis més, no preguntis més. No, jo no preguntaré. Molt bé. Aquí la doctora, doncs, després ens ajudaré. I l'última, eh? L'última, que si no... I com s'ha de quedar la titularant? No sé si ha sigut un error, preguntar-vos tot això. Jo pensava que em diríeu, bueno, no, per posar-nos una miqueta en forma, què hem de fer? No, no. Dimarts que ve, de 10 a 12, consulta. Consulta. Anem aquí, passarem consulta tot el matí. Està bé, perquè les preguntes que feu doncs, són preguntes doncs, que, moltes quedaran resoltes simplement amb el contingut que teníem pensat donar, i altres doncs, ja anirem a tocar una mica més en detall i personalitzar. I si algú de vosaltres doncs, té més preguntes i vol interrompre la sessió, doncs és lliure i endavant. Nosaltres veníem amb aquests tres objectius o amb aquests tres continguts que volíem explicar. Primer, començar a parlar d'això dels hàbits saludables. És un concepte molt genèric, molt abstracte i què pot significar, no? Després, com podem fer que es millori el nostre benestar a través de dues palanques, que és l'exercici i l'alimentació, no? I per últim, que és l'última part, que és la part per on començar, perquè a vegades tenim clara la teoria, però ens costa portar-ho a pràctica, o ens costa portar-ho a la pràctica d'una manera sostenible amb el temps. I tard o d'hora, doncs, acabem punxant, no? Llavors, fixeu-vos en aquest gràfic, per començar allà a introduir els primers conceptes, i és un gràfic que ens explica com distribuïm el nostre temps al llarg de la vida. És a dir, a què li dediquem més temps del nostre dia a dia en funció de l'edat amb la que estem. No? Hi ha 5 variables, doncs. Descansar, dormir, no? Temps lliure, la part productiva que podria ser feina i l'educació, no? quan estem a la universitat, i per últim, doncs, la vida familiar. Hi ha dues coses a tenir en compte. Es poden interpretar o fer moltes lectures d'aquest gràfic, no? Però hi ha un punt importantíssim que és a partir dels 18 anys, 18, 20, 20 anys, que és quan comença la deserció, és a dir, abandonar la pràctica esportiva, perquè és quan comencen les responsabilitats. Responsabilitats perquè és quan la gent comença a treballar o és quan la gent comença a fer estudis acadèmics que necessiten més implicació. Llavors la gent comença a treure's aquella part d'activitat física saludable que s'estava fent fins ara. Doncs deixo l'equip de bàsquet, m'esborro del dir, començo a fer aquestes coses perquè no en tinc temps. He de dedicar-li temps a altres qüestions. I després veiem doncs, que a mesura doncs, que ens anem fent grans, doncs, necessita el nostre organisme doncs, també cuidar-lo una miqueta més. No? I veieu els dos extrems, no? Els nens petits, els bebès, necessiten descansar, estan tot el dia dormint, menjant, dormint i menjant, perquè estan en una època molt sensible de la seva vida, que és l'època de creixement més sensible. Però quan ens fem grans, torna a passar. Necessitem tornar a cuidar-nos d'una doncs, manera doncs, més intensa, més activa. Més coses que podem treure. No? Doncs això és avui en dia una imatge que reflexa molt el nostre dia a dia, no? El sedentarisme. Doncs està molt bé el tema digital, la innovació i tot això que ens ho posa tot més fàcil. Cada vegada és més fàcil doncs, fer la compra, ja no cal ni que vagis al mercat. Abans havíem d'anar amb una llança i anar a buscar el lleó i per fer el menjar. Després doncs, anàvem al súper simplement i carregàvem les bosses. Ara t'ho porten a casa amb un clic. No? És a dir, cada vegada ens costa menys fer les coses. També la feina, no? Els processos. Facilitem els processos doncs, perquè siguin més econòmics, però també més econòmics des del punt de vista energètic, des del punt de vista del moviment. I això, el nostre organisme, doncs,
una OTA i necessita doncs, canviar tot això. En quant al que dèieu del menjar, doncs, fixeu-vos, això és un mapa de calor, no? Com menjàvem l'any 61? Doncs, el consum de calories per país. Veiem doncs, evidentment que hi ha una diferenciació, o hi havia una diferenciació molt clara entre el que es menjava una part i una altra del planeta. I 50 anys més tard veiem com canvia tot, no? Com canvia tot a més. És a dir, en general, a tot el planeta s'ingereixen més calories i ens movem menys, no? La foto anterior. És a dir, el balanç comença a ser positiu. Ingerim més del que necessitem. A més, doncs, estem en un món de presses, d'urgència, sabem que teniu molta feina, teniu molts emails, moltes reunions per fer, cada dia és un no parar, per això us agraïm que estigueu aquí a aquesta horeta amb nosaltres. I tot això al nostre cos també ho nota. A més, estem amb el que nosaltres diem la cultura del no dolor, no? O sigui, no ens agrada conviure amb el dolor. Quan ens fa mal alguna cosa, el que volem és ràpidament que bueno, doncs perdre aquesta senyal, no? I moltes vegades el que fem és tallar la senyal a través d'un fàrmac. Quan el nostre cos està queixant, hi ha alguna cosa que falla a qualsevol sistema, doncs ens envia una senyal que diu: ei, cuidao, que et fa mal l'esquena, hi ha un problema a l'esquena, ei, cuidao, que cada dia tinc problemes, mal de cap, tinc problemes digestius, tinc problemes de mobilitat. El teu cos és la manera que té d'expressar-se. De la mateixa manera que un bebè doncs, té d'expressar-se dient: ei, que me passa algo, què faig? Doncs crido i ploro, no? Perquè no sap parlar, no té el llenguatge. Doncs el nostre cos no té llenguatge, el seu llenguatge és el dolor, és la tensió muscular, no? És tot això, no? La falta d'energia, són senyals que ell canvia. I nosaltres el que fem amb aquesta senyal és obviar-la, no? I eliminar-la, perquè amb un fàrmac, que normalment el que fa és això. I el problema és que aquest consum de fàrmacs moltes vegades és per una autoprescripció. Me voy a tomar esto que seguro que me va bien. O tómate esto que a mí me fue muy bien, no? Sense passar per un filtre professional, no? I això doncs, també és un tema important a tenir en compte quan parlem de salut. Aquest podríem dir quina és la corba que ens agradaria tenir a mesura que ens anem fent grans, no? Tendim a pensar que, o a relacionar l'envelliment amb la pèrdua de condició física. És a dir, el nostre subconscient tenim gravat que a mesura que et fas gran, doncs perds energia, tens més malalties, ets més fràgil, no? Perds vitalitat. Hi ha un dia que ens trobem amb una persona de 70 anys en plena energia, bueno, a tope, no? La típica persona que et dona la mà i pràcticament, no? Caus de genolls perquè Déu-n'hi-do, no? Tot el dia ja doncs, al camp, agafant fruita, pujat a no sé on, i dius, quina sort que té aquest home, ja m'agradaria a mi, no? I el tema és que no és un tema de sort, no és un tema de probabilitats, que aquest home, a veure, hi ha un component genètic que evidentment doncs, afavoreix o no? Me'n recordo a la universitat teníem un professor que ens deia, si voleu ser campions olímpics, el primer que heu de fer és triar els vostres pares. Has de triar el teu pare. Vols ser campió olímpic? Hi ha un component genètic brutal, igual que amb la salut. Però hi ha un tema d'hàbits que fa que aquestes persones doncs, tinguin una degeneració típica que podem relacionar amb l'envelliment o una ideal. No? És a dir, què té a veure? L'envelliment de per si o l'estil de vida que acumulem dia rere dia? Però no hem vingut aquí a fer una crítica de tot el sistema, sinó que també som conscients que les persones doncs, estan cada dia doncs, com vosaltres, atentes i amb ganes de canviar tot això. I veiem doncs, com cada vegada hi ha una consciència més gran per allò que es menja, i és veritat, hi ha restaurants, hi ha supermercats, on tot allò que tries doncs, és doncs, orientat a una alimentació saludable. Veiem com cada vegada hi ha més persones que decideixen posar-se en forma i deixar el sedentarisme de banda. Veiem doncs, també inversió de futur amb els nens, no? Que això és una cosa que nosaltres insistim molt, tant amb l'educació com l'exercici, i és transmetre els valors de cuidar-se des de ben petit. I després parlarem dels sucs que portem al berenar dels nens, o el tipus d'exercici que els hi fem fer, o
als centres escolars i tot això, doncs la importància que té invertir també en aquest tipus d'educació. Així que no està tot tan mal. I al final tots perquè tenim aquest objectiu, no? Estar en forma, el benestar, estar en forma. Que estar en forma moltes vegades es vincula a la salut i evidentment té paral·lelismes, però l'estar en forma és per què tens. Què significa estar en forma? Estar en forma significa poder fer front a totes les responsabilitats que tu tens durant el dia, des de bon matí fins que et vas a dormir. I totes les responsabilitats són totes, és a dir, des de fer-te el suc al matí de taronja, preparar-te el tàper, agafar el metro, totes les reunions que tens, tota la feina, anar a buscar el nen a l'escola, deixar-ho de no sé on i venir al dia a fer la classe de zumba, el partit de pàdel o el que sigui, tornar a casa a sopar, veure la tele, preparar el dia de demà, no sé què, totes les responsabilitats que tens. Estar en forma significa poder fer front a totes elles, però em direu, Nacho, està molt bé, jo cada dia ho faig, però la pregunta és a dir, no hi ha un dia que no em deixi el del tàper, o no hi ha un dia que em deixi d'anar a buscar el fill a l'escola. No, esto no puede pasar, ¿no? Però la pregunta és, amb quin nivell d'energia? Com les fas? No? I amb qui, o sigui, com, el nivell, no, d'intervenció de cadascuna d'aquestes accions. I a més, si tu estàs en forma, també pots fer front a algunes emergències que estan imprevistes, que no tenies previstes i que han aparegut, doncs com... vas corrent a la feina, doncs perds l'autobús, doncs un sprint, no? 15 metres d'sprint que et permeten arribar o arribar tard a la feina. No? O vas al súper, vas al Mercadona a fer la compra i quan estàs pagant te n'adones que t'has deixat el carro i has de portar totes les coses caminant. I aquí veus uns drames importantíssims. La gent que no pot ni amb el seu propi menjar. Que si ho mires des d'un punt de vista antropològic, dius, esto hace unos cuantos años estaríem fotuts. No? És a dir, això són emergències, doncs estar en forma significa també poder-les aconseguir. No? I què s'ha de fer, què hem de fer per estar en forma? Doncs el que comentàvem abans de les receptes per tothom. Les receptes per tothom no serveixen, perquè cadascú de vosaltres, cada persona d'aquesta sala, té una llista de responsabilitats absolutament diferent a la persona del costat. Per tant, el seu nivell de forma és individual, és personal. I tot allò que haurà de fer aquella persona per aconseguir aquest nivell de forma també és individual. Hi ha uns estàndards, evidentment. Hi ha receptes que funcionen per tots. Hi ha uns bàsics que funcionen per tots. Però cadascú de vosaltres haurà de valorar què és el que ha de fer per aconseguir poder estar en forma i poder fer front a tot això. Llavors, per on passa... el que hem de fer? Doncs passa per tres coses. Què hem de fer per estar en forma? Doncs moure's, seleccionar bé allò que mengem i com ho mengem, i per últim, una part motivacional, una part actitudinal. És a dir, com programo aquest perquè tot això giri de manera constant i regular i al final doncs, acabi sent un hàbit. Un hàbit. I a vegades doncs, falla una, fallen dues o fallen les tres. No? I està el triangle està desequilibrat. Avui el Jordi us explicarà tota la part d'exercici, la doctora Magda Carles la part d'alimentació i al final doncs, farem dos inputs sobre aspectes motivacionals molt, molt ràpids. Vale? Doncs perquè tothom vol doncs, millorar el seu nivell d'energia, perquè tothom vol, com comentava abans, tot el tema que era de lesions i tot això, doncs, vol conviure sense lesions, sense dolor, perquè sabem que l'estrès és present i sabem que aquelles persones que gestionen bé l'exercici poden combatre més facilitat i perquè al final també augmentarà el vostre rendiment, el rendiment aquí, el rendiment a la feina. Hi ha empreses pioneres que ara ho comentàvem, doncs que ja tiren endavant iniciatives innovadores i trencadores com vincular el rendiment o la salut del treballador amb el seu rendiment econòmic, és a dir, els bonus, les variables i tot això en funció del seu nivell de salut i rendiment, és a dir, que cada vegada doncs, anem veient com això, i aquesta iniciativa n'és un exemple, com això doncs, va entrant al món de les empreses. I Jordi,
et toca, calienta que sales. Bon dia, com esteu? Tot bé? Sí. Aprofito per felicitar l'any nou. Ha passat uns dies, però segurament algú de vosaltres a la copa de cava, no? Heu fet bon propòsit, no? Durant aquest any, segurament. Qui de vosaltres s'ha compromès a fer una mica d'exercici físic el 2018? Una mica. Molt bé. Qui de vosaltres fa regularment exercici físic? Regularment vol dir aproximadament uns 3 dies a la setmana, inverteix 3 hores a la setmana per fer exercici físic. Va, està bé. Està bé. Ja podeu marxar. Els que l'heu aprovat, ja podeu marxar. L'importància de l'exercici físic, m'agradaria que sortiu d'aquí, que la veieu, que l'exercici físic és molt transversal. És a dir, no teniu que veure l'exercici físic com aquell que es prepara per fer una cursa, per tenir un repte personal, per tenir un objectiu, ni tan sols per aquells que el que vulguin és tenir uns resultats més estètics, perquè arriba Setmana Santa i em veig que vaig a Eivissa i la cosa no va del tot bé. També per aquells que volen simplement una millora en la seva salut, ¿vale? Sinó que dintre de tot el que podem fer, acompanyat evidentment dels tres elements, motivació, que serà allò més intangible que em farà que jo comenci a moure i em pugui mantenir, per això és tan important, evidentment la part d'alimentació, perquè em donarà energia per poder fer-ho, ¿vale? L'exercici s'ha de veure com allò que és transversal en tots els beneficis. I m'agradaria començar aquesta part, ahir va ser trending topic i va sortir al telediari i al telenotícies i als diaris, com que s'ha vist que el sobrepès té una incidència oncològica important. I ahir, no sé si vau veure, un estudi de l'Hospital del Mar, a Barcelona, del Departament d'Endocrino, simplement, si hi ha un percentatge de tenir certs tipus de càncer durant els pròxims 40 anys, només perdent 5 quilos de pes, redueix un 20% durant aquests 40 anys. La inversió és poca. 5 quilos durant 40 anys, no te diu que perdis ja. Sí? Cada vegada hi ha més estudis de la incidència de l'exercici, no de l'esport, de l'exercici sobre moltíssimes patologies, a través de tractament i millora. Des de patologies de sistema musculoesquelètic, degeneratives, com pot ser artritis, artrosis, etc. Patologies metabòliques, evidentment ens ajuda a consumir allò que el nostre cos té dificultats per algun tipus de patologia. Patologies cardiorrespiratòries, tot el que tingui a veure amb el sistema cardiorrespiratori, quan fem pràctica esportiva el que fem és fer una alteració normalment cap a positiu de la nostra fisiologia. Llavors, el primer que tenim que entendre la importància, els que he dit 3 dies a la setmana o 3 hores a la setmana i heu baixat perquè feu 1, 2, és que hi ha una diferència brutal entre practicar 1 hora al dia o 3 hores al dia. Evidentment, entre 0 i 1, queda't amb 1. Però el que practica 1 hora passarà unes coses, el que practica 2 passarà unes altres, el que practica 3 passarà unes altres i el que practica 20 passarà unes altres. Algunes potser les de 20 no tan positives com deies per aquí d'això de l'alta intensitat. ¿Vale? Llavors, un dels primers recomanacions que jo us puc donar és la freqüència. Quan heu fet aquest propòsit, teniu que ajuntar al costat exactament els dies o les hores que invertireu a fer la vostra pràctica. Perquè segons la freqüència passarà unes coses o unes altres. Una altra de les recomanacions seria la intensitat. Quan jo treballo intensitats baixes, com pot ser caminar, és perfecte, ja hi ha uns canvis, però passaran coses diferents si faig un entrenament d'alta intensitat, un entrenament de força, un entrenament de curta durada, alta intensitat, llarga durada, baixa intensitat, és igual. Tinc que comprometre també amb la intensitat, i la intensitat irà molt mesurada o paral·lela amb la freqüència. Si tinc poc temps, faré allò que per poc temps sigui molt més rentable.
És ideal que una persona pugui córrer durant 2 hores? Sí, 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 està bé tenir la capacitat de fer exercici durant 2 hores. Però és que no les tinc. Però tenim l'estratègia de poder córrer 30 minuts. Però evidentment amb unes altres intensitats. Perquè a nivell fisiològic passin coses similars. Amb la qual el temps tenim que deixar que sigui ja una... la famosa barrera, no? No tinc temps, no tengo tiempo. El que no hi ha és adaptació de l'entrenament al temps que tu tinguis. Bé? Llavors, el primer que tenim que fer és començar. Comença. 30 minuts, 3 dies per setmana, 1 hora, 3 dies per setmana, 2 hores, 3 dies per setmana, anem evolucionant. I aquest primer pas comença pel moviment. Super important parlar de moviment. Com deia Nacho per aquí, no? No hi ha un paquet estàndard per tothom, sinó que hi ha uns beneficis de l'exercici per la capacitat de moviment de cadascú de nosaltres. I el primer pas seria, em moc depenent de la meva capacitat. Jo què puc fer a dia d'avui? Aixequem un moment. Aixequeu tots, un moment. Sí, aixequeu un moment. Cuidado amb el del costat, eh? Podem fer per dintre. Simplement això. Intenteu agafar-vos les mans per darrere de l'espatlla. Feu. I ara canvieu de costat. Vale, ja podeu seure. Gràcies. Qui s'ha pogut agafar les dues mans? Amb els dos costats. Qui no s'ha pogut agafar amb un dels dos? Un sí i un no. Perfecte. Qui cap dels dos? I qui amb una diferència abismal? No sé, perquè no ho veia. Aquí m'esteu demostrant, a nivell tècnic, això l'anomenem mobilitat en rotació interna o externa de l'espatlla. Vol dir que cadascú de vosaltres, segons el resultat d'aquest exercici tan simple, necessita un tipus d'entrenament o un altre per treballar l'espatlla. Aquells que no heu arribat, segurament, el vostre moviment a nivell glenohumeral, que és com es diu l'articulació de l'espatlla, té unes limitacions i quan tu fas un exercici i l'espatlla no va, qui acompanya el moviment? L'esquena. Aquí ja sí que arribo, aquí, la vertical. Sí? Llavors, això és la... no hi ha una recepta per tothom, perquè cadascú es mou d'una forma completament diferent. No hi ha una tècnica estàndard per tothom, sinó que el que podem fer és anar adaptant les activitats segons les vostres recomanacions individuals. D'aquells que no arribeu, qui fa natació? Qui fa piscina? Fa mal l'esquena de tant en tant? Per aquí sí, per aquí no. Esquena? No, vale. Vale? Pues segurament el teu moviment tècnic de natació hauria de variar o hauries de millorar la mobilitat de l'espatlla. Sí? Llavors el primer pas és, comença, però comença d'una forma intel·ligent, adaptada a les teves necessitats i sobretot a les teves capacitats. Puc o no puc. Sí? I per això estem els professionals, no? Quan comenceu a fer les preguntes que li feu al Nacho, nosaltres tenim un problema, els professionals, eh? Segurament Magda també el mateix. Nosaltres treballem amb una ciència de l'activitat física i l'esport i la ciència dels aliments. Què vol dir la ciència? Que canvia i evoluciona. Per això algú deies, és que uns diuen que els ous són bons, altres diuen que els bous són dolents. Algú diu, ara diuen que l'entrenament d'alta intensitat és bo. I fa uns anys deien que l'entrenament... Per què? Perquè hem anat aprenent, perquè és una ciència. I ens adaptem a aquesta ciència. Segurament la medicació per un problema patològic X no és la mateixa ara que fa 40 anys. Per què? Perquè és una ciència i evoluciona. Amb un metge ningú li discuteix. Amb un professional de l'esport sí. Tu creus? És que mi amigo hace i està molt fuerte. És que mi amigo come i li senta bé. Llavors, el primer que tenim que fer és pensar que això és una ciència i evoluciona, i és normal que avui s'entreni d'una forma diferent que fa 30 anys, menys mal,
i es menja d'una forma diferent. Qui és el que té la capacitat de gestionar d'una forma eficient tot això? Els professionals. Llavors, el fet de fer la vostra inversió rodejats de professionals, com pot ser un club d'IR, o com pot ser un entrenador, ¿vale?, és el que manegarà aquesta ciència i farà que aquesta inversió de temps sigui el més eficient possible. I a part d'anar regulant què és el que està passant, nosaltres treballem dues característiques superimportants. La primera és el que nosaltres anomenem la progressió lògica de les càrregues, vol dir, per fer una activitat física recomanable i saludable és aquella que té una progressió. I actualment, també com deia el Nacho, estem amb la cultura de les presses. Crisis de los 40, crisis de los 50. Maratón de Barcelona. Sí? I la gent es motiva ràpidament. Passa de fer la cursa... De no córrer mai. Entrenar dos dies amb els amics. Fer la cursa dels bombers. Jo a casa i... Buah, cariño, me voy a apuntar a la maratón. Això és la bomba. Això és la bomba. Sí? El nostre cos, hem de pensar que, evidentment, té un component de supervivència antropològic que ens farà que segurament podem assolir reptes que semblaven, perquè té aquesta possibilitat. És saludable? No, perquè portem la nostra fisiologia, ja no el nostre cos, el nostre cor, el nostre sistema cardioventilatori, el nostre sistema endocrí, a nivells fora de la salut. Llavors, si fem una progressió adequada cada estímul d'entrenament, han de succeir coses aquí dintre. És el que nosaltres, el que jo anomena la part filosòfica de l'entrenament. Quan jo faig un sprint i el teu cor es posa a 200 i fa... No és important el que passa aquí, és important el que passa aquí. El teu sistema nerviós està prenent decisions i només puc prendre dos. O plego, és a dir, esto es muy duro, me voy. O canvia. Què fa? Que el meu cor es faci més gran i pugui bategar més, que tingui més capacitat pulmonar per assimilar l'oxigen, que les meves cames adquireixin noves fibres musculars per ser més fortes. Aquesta progressió ben feta ens donarà la possibilitat de fer entrenaments d'alta intensitat d'una forma mínimament saludable. Sí? No sé si t'has respost a això. Sí, va ser la doctora Espinós la que... Vale. Llavors, evidentment, després s'ha de tantejar la durada de les activitats i el temps que tu fas aquesta activitat d'alta intensitat. És a dir, una persona que fa més que alta intensitat, per nosaltres alta intensitat és mesurar sobretot a través de la freqüència cardíaca. I això són estímuls curts. Una activitat que tu deies, no? Ultramans, Ironmans, maratons i tal, el tema és el que tu facis durant molts anys. És una activitat molt oxidativa. ¿Vale? Llavors, hi ha una doctora que, a més, corre i tot això, que diu, està fent un estudi sobre la conseqüència a llarg plaç d'això. Nosaltres ara no podem veure què passa, sinó els actuals maratonians com seran d'aquí 30 anys? I ella té la conseqüència que a nivell musculoesquelètic les seves articulacions es tindran destrossades, però tindran un cor superpotent. Tu selecciones, al final tu t'adaptes a el que fas, a l'estímul que tu fas, el que deia. Sí? Llavors aquesta progressió de les càrregues, com deia al principi, es regula a través de la repetició de l'estímul. Si jo repeteixo l'estímul X dies, milloraré més ràpid. Si jo només vaig un dia a la setmana, dos dies a la setmana o un cop al mes, per nosaltres com a clubs és super rentable, vale? Però com a tu per beneficis a nivell fisiològic són mínims. Perquè aquest procés de presa de decisions del teu sistema, del sistema nerviós desapareix. Això té una durada X. Mi cor es fa més gran, les meves cames més fortes, però si no continuo, torna a la seva posició basal, vale? La seva posició antiga. Llavors, per millorar, hem d'anar repetint. Fins quan repeteixo? Un altre cop el professional és el que controla. El professional té eines, primer, per quantificar l'entrenament. Quan entrenament és bo? És individual i intransferible. Algú de vosaltres ha fet alguna o ha tingut a les mans la típica rutina de fitness, de gimnàs, de sí. Màquina, repeticions, descans. Això és pan para todos. Com sé jo que són 8 repeticions i no 10? O no 12? Professional ha de tastar, ha d'avaluar,
ha de tenir diferents competències, cada vegada estem més actualitzats. Ara amb una punxadeta de gota de sang, com el que es mesura el sucre, no? Quan té un problema metabòlic, podem veure el lactat en sang que té. Si és molt superior a uns indicadors, has de descansar, no entrenis més, perquè estàs començant a superar la teva barrera saludable. Ja està, simplement amb això. I aquí és on podem regular totes aquestes eines filosòfiques. I per acabar la meva part, evidentment hi ha aquest component de motivació. Necessitem aquest enanito, no?, que em vagi dient, aixeca't a les 6 del matí, posa les sabates i surt a córrer. No? Perquè l'enanito de tengo sueño, estoy cansado, hace frío, no és un enanito, és un gigante. O sigui, tenim moltes més excuses que raons per començar a fer exercici físic. I una de les coses que jo us puc aconsellar de forma ràpida perquè us motiveu és trobeu allò que us motiva més. Sempre som més eficients amb allò que ens agrada fer. Passa en la feina, no? Avui tinc dia de treballar amb l'Excel, que m'encanta, sí? I el dia passat volant, soc supereficient, no sé més a quantos, i demà tinc dia de treballar amb uns indicadors X que m'avorreixen, no sé, i soc molt poc eficient. Llavors amb l'exercici passa exactament igual. Trobeu allò que us motiva, ja sigui córrer, ja sigui anar amb bici, ja sigui jugar a pàdel perquè jo necessito, ja sigui fer zumba, perquè al final és una disfressa de fer exercici físic en forma de ball. M'ho he passat bé, però aquí dintre han passat coses perquè tu puguis ballar. Llavors intentaran rascar tot allò que a vosaltres us ajudi a aquesta motivació i aquest enanito cada vegada sigui molt més gran. Sí? I ja per acabar, quatre coses que teniu que tenir en compte per tenir una organització. No us fixeu amb els noms, vale? Això són programes o productes. Però sí que m'agradaria que recordeu quatre coses importants que teniu que integrar amb la vostra pràctica d'exercici físic per ser super transversals. La primera seria tot el treball cardiovascular. Dintre de la meva pràctica ha d'haver activitats on el focus principal sigui el treball del sistema cardiorrespiratori. I aquí són activitats que tot és cardiovascular. Fer força és cardiovascular. Per què? Perquè el cor ha de bategar. Sí? Però no hi hagi un focus principal en això. I normalment són activitats cícliques. Anar en bicicleta, nedar, córrer, caminar, anar per passejar per la muntanya, patinar... És aquelles activitats que són cícliques, es repeteixen, no? I necessito del cor per obtenir tota aquesta energia. La part muscular cada vegada està canviant més, però hi ha molta gent que li fa mandra o m'avorreix això de treballar la força, no? Les màquines, les manuelles, les gomes, els elàstics... És el més important. Per l'estructura muscular és el més important. Sense una bona estructura muscular, perdo la capacitat de moure. Quan veieu una persona gran que quan s'aixeca comença a agafar-se d'aquí i puja o comença a tenir problemes per pujar escales, no és perquè sigui un patós i perquè és perquè ha perdut força a les cames. Una altra cosa és el motiu perquè ha perdut força a les cames. Pot ser perquè és sedentari o pot ser perquè tingui una patologia. Però això li provoca que hagi perdut força. Llavors, la força és un element superimportant. Problemes musculoesquelètics, artritis, artrosis, osteoporosis, treball de força. Que no es faci mandra treballar la força. Vale? Superimportant. I amb aquestes activitats teniu programes que ja estan molt enfocats amb això, amb aquesta vessant pseudodivertida, música, equip, grup, etcètera, etcètera, etcètera. Podem trobar activitats on podem trobar tots aquests estímuls a la vegada, és a dir, invertir millor el temps com explicava al principi, i per últim la part de mobilitat. Tot això no seria possible sense una estructura que es pugui moure. Tenia un professor que em deia que el moviment no importa hasta que no lo puedes hacer. Em deia, no, vaig a fer exercici. Sí, bé, hasta que llavors, i ves que fa bogeries i tal. Hasta que un dia et diu, Jordi, mira'm l'espatlla que ja no puc pujar més d'aquí. Aquí ja és una preocupació. I fer exercici és la teva primera prioritat. Llavors també cuideu la mobilitat de les vostres articulacions i de la vostra musculatura.
Mobilitat no és igual a flexibilitat. El component flexible té un component molt genètic. Però la mobilitat no, la mobilitat s'ha de treballar. I la mobilitat és estructures articulars. Espatlla, malucs, genolls, turmells, sobretot. Dubtes? Preguntes? Qui ha passat de 2 a 3 dies per setmana? Ja? Ràpidament, tot això no seria possible sense un compromís amb la nutrició. Parlar de 2 o 3 dies, més dies per setmana seria un sobreforç, seria... No. Com a parte inicial, 2 o 3 dies per setmana estaria bé. Entonces, a partir de ahí, lo mismo, ¿eh? Tendríamos que hacer un test, una valoración, pero mi recomendación sería 2 o 3 días por semana y a las 3 o 4 semanas puedes integrar un día más. En una fase inicial, es decir, llevo 2 años sin hacer nada. No empieces con 6 de golpe. 2 o 3 días y así vamos evolucionando. Y en 3 meses estás haciendo 6 días si quieres, pero con esa progresión que hemos dicho lógica para tu cuerpo. ¿Más preguntas? ¿Més preguntas? Un poco que acabemos. Gràcies. Bueno, pues ara a mi m'ha tocat la pitjor hora, sempre ho dic, perquè ja és hora a la hora de dinar, no? I parlarem de menjar a l'hora de dinar, el qual, en fi. El tema és que, amb el tema de l'exercici, tots ens moguem des de petits, però l'exercici fas, pues això, quan vas a un dir, quan vas a un gimnàs, si corres, si fas natació, si decideixes moure't. Però el tema del menjar el fem des de que naixem. És a dir, una cosa és una activitat que tu pots fer voluntàriament, sí o no, i l'altra cosa és parlar d'un tema que estem menjant des de sempre i que tothom té la seva fórmula, tothom té la seva pròpia normalitat, el que ha fet a casa seva, el que li ha dit sempre als seus pares, el que li senta bé. Clar, parlar d'una cosa de l'altra no té res que veure. Per què? Perquè amb el tema del menjar tots mengem i per tant tots tenim coses a dir-hi. Per això el que deia abans, jo vull saber què és veritat i què no és veritat. Amb el tema de la nutrició és tan complicat perquè tothom opina, i és lògic que opini, d'una cosa que fem cada dia des de sempre, cosa que no passa amb l'exercici. Clar, ningú s'atrevirà a dir, no escolti, les repeticions han de ser 12 i no 10. Ningú li dirà això a un professional de l'educació física, dirà, no, vostè qui sap. Però amb el tema del menjar hi ha moltes opinions, i aquest és un dels problemes, perquè és una ciència, perquè s'ha evolucionat, i perquè el fet que tu mengis no vol dir que sàpigues res de nutrició. Vull dir que pots opinar, però no com tant fer altres coses, no? I aquesta és la primera dificultat. Bueno, està clar que amb el tema del benestar ja han dit que per estar bé, entre altres coses, és moure's, menjar bé. Podríem dir que ara, a més, que és descansar bé, que és equilibri emocional, però bueno, si ens movem bé i mengem, ja déu-n'hi-do el que fem. Per això doncs, jo sempre poso aquí les peses amb el menjar, perquè realment han d'anar junts. A mi què és el que m'agradaria parlar en plan, una mica per sobre? El que és una dieta saludable? Perquè tothom parla de dieta saludable, però què dimonis és una dieta saludable? Què vol dir menjar sa? Vol dir simplement que no estiguem amb sobrepès? Perquè hi ha un perill amb el tema del sobrepès. És veritat que estem en un país que hi ha més del 50% de persones que tenen problemes de pes. Però, cuidado amb identificar que l'únic problema amb el menjar és el sobrepès. O cuidado amb pensar que una persona prima està sana. Qui ho diu això? Hi ha persones que tenen sobrepès i a pesar que tenen sobrepès no tenen cap altre problema. Cap ni un de salut. Hi ha persones que tenen el pes correcte i que en tenen de problemes de salut. Per tant, és lògic que passi, però tendim a sobrevalorar d'una manera brutal el fet d'estar amb el pes que toca. Per què? Perquè és una cosa que està en mitjans de comunicació, és un problema que ens afecta. I tendim a identificar la persona prima amb persona sana. No és veritat, no sempre és veritat. Una persona prima vol dir que té un pes que està bé, però res més. Tu pots estar prim i ser diabètic i ser hipertens, tenir problemes osteomusculars o tenir migranyes. I el fet de tenir un pes que estigui bé no t'ho impedeix, val? I llavors parlarem de si mengem bé o no. Això també és una cosa molt per parlar-ne. I ja que estem aquí, i sento molt dir-li, penso que era per allà que volia saber ella, què és el que em va bé a mi? Què és el que em va bé a mi? Malauradament, jo seria una mentidera si digués, miri, jo sé el que li va bé a vostè. A vostè, només a vostè, eh? Això és mentida, home. Fins que no tinguem la nutrigenòmica i la nutrigenètica més avançada, no ho podrem saber. Els metges, l'únic que podem fer doncs és dir, jo em penso aproximadament que això li pot anar bé. Però saber exactament què és el que va bé per cada un, exactament amb el sentit literal de la paraula, ho sento molt, però no és possible. Podem aproximar què és el que va bé. I com a mínim què és el que no li farà mal, o què és el que irà millor pel seu problema.
però exactament què és el que va bé, que seria l'ideal, no? La dieta exacta, perfecta per cada un. Home, avui en dia, encara no. Si som sincers, una altra cosa és el que es diu i el que es ven, però podem aproximar, però no podem saber exactament. Perquè per això tindríem que veure quina relació hi ha entre els nutrients i cada component genètic del nostre cos. I això, a dia d'avui, encara està en estudi. En un futur, jo crec que sí. Jo crec que sí, però ara, de moment, podem aproximar-nos. Jo hem de ser molt realista, perquè si no es va entrar una mica fum, no? Bé, doncs, per què és tan important el tema de la dieta? Per què és tan important? No només perquè menjant bé tenim un pes que estarà bé, que és el tema prínceps, sinó perquè el menjar bé fa que no estiguem malalts. Però no només això. Sovint tendim a polaritzar entre la salut i la malaltia. Però clar, és que pots no estar malalt i no trobar-te bé. Quanta gent no té cap malaltia definida, però està sempre cansat, però no es concentra, però no dorm bé, però té digestions. Tens alguna malaltia? No. Però clar, tampoc pots dir que tot funcioni bé. Per tant, el primer motiu de la nutrició, que sigui el més òptima possible, és perquè trobis el màxim de bé possible. No només perquè no estiguis malalt, sinó perquè et trobis el màxim de bé. Màxim de bé vol dir que estàs energètic, que et sents en forma, com dèiem abans, que dorms bé, que tu menges a gust, que la teva digestió funciona, que les teves idees flueixen. Això vol dir trobar-se bé. I quan parlem d'això, ja és més complicat. O sigui, no estem malalts, però estem al 100% de bé que podríem estar? Ah, doncs això, una bona nutrició hi ajuda, no? Jo aquí poso l'aigua perquè, clar, la primera funció de la nutrició és nodrir-nos i que el nostre cos funcioni. L'element més important de la nutrició, no hi ha cap dubte, és l'aigua. L'aigua. Per què? Perquè el 55% del nostre cos, 60, 50, de fet, quan anem envellint, anem perdent aigua, és l'aigua. L'element que més ingerim cada dia és aigua. Aigua beguda, amb begudes o amb aliments. Un ancià és 90% aigua. Per tant, la nutrició és important perquè ens aporta l'element vital per nosaltres, que és l'aigua. Sense beure, podem estar 2 dies, 3, i ens morim. Sense menjar, podem estar més d'un mes. Per tant, són dos temes molt diferents. Per tant, la dieta ens aporta l'aigua. El que dèiem abans, és important per això. És important perquè ens estalviem moltes malalties si mengem bé. La primera causa de mort entre adults és la malaltia cardiovascular. O sigui, la malaltia del cor i les artèries, el sistema cardiovascular. I això té una relació molt directa amb com mengem. No és l'únic factor que influeix, eh? Atenció, no és l'únic factor, però és un factor important. No? Els accidents cardiovasculars, més avall trobarem també la diabetes, vull dir, però la primera causa de mort és la malaltia cardiovascular. I una bona dieta, doncs, no garanteix el 100% res, però sí que baixa les probabilitats de que estiguis malalt d'aquest tema. Per tant, per evitar malalties, hem dit que per l'aigua i evidentment per tenir aquest grau de salut tan saludable. I anem a definir què és una dieta sana. Però clar, què és una dieta sana? És el mateix per un japonès que per mi, que per un tio que visca a Austràlia? Bueno, visquis on visquis, mengis el que mengis, què és el que ha de complir la teva dieta? Home, et té que permetre mantenir la salut, o sigui, no estar malalt, no? Això, clar. Té que permetre prevenir malalties en el futur. Té que intentar que les nostres activitats les puguem fer. Imaginem-nos el Nacho, que no sé quantes hores entrena cada dia, imaginem-nos que fa una dieta molt bona, però que quan està a la segona hora d'entreno ja li falta energia. La dieta està molt bé, però no és per ell. O imaginem que jo sóc un atleta o una bailarina o una persona... Bueno, doncs tinc la meva dieta. Si jo sóc una persona més gran que estic sedentari davant de l'ordinador, en necessitaré una altra. I de què depèn la dieta? De molts factors. Quina edat tenim? Quin pes tenim? Quina alçada tenim? Bueno, no és que no m'interessa, és que entro a les 2. Esclar, impossible. Gràcies. Bueno, doncs el pes, l'alçada, el sexe. No estem el mateix els homes que les dones. L'activitat física. Però allà també s'ha dit el metabolisme, evidentment que sí. La nostra pròpia genètica. Per tant, hi ha molts factors, però el principal són sexe, edat, pes, alçada, activitat física. Les dones, això és molt divertit, necessitem sempre menys calories que ells. I això s'ha de saber, perquè encara que tinguis la mateixa edat, la mateixa alçada i la mateixa activitat física, ells gasten més calories que nosaltres. Per què? Perquè tenim una composició física diferent. Resulta, sempre tenen avantatges ells, resulta que els homes tenen més massa muscular i menys greix des de que neixen. El tenir aquesta composició diferent fa que tinguin requeriments energètics diferents. Frase típica, no ho entenc, la meva parella i jo, que som de la mateixa edat, hem fet la dieta i ell s'aprima molt més ràpid que jo. Per què? Perquè un home, encara que tingui la mateixa edat, la mateixa alçada, requereix més calories que nosaltres.
les dones tenim diferències de composició i per tant la dieta energèticament no té que ser la mateixa. Allò de partir-ho tot per la meitat amb la parella és un error, un greu error, no s'ha de fer. Els homes sempre mengen més que nosaltres, tenen que menjar més. Sí, sí. Evidentment, la dieta saludable és el que permet viure molt. Està clar, com més visquis, millor, no? La que ens agrada, això de que s'ha de sacrificar i que per ser sa has de menjar... Escolta, si no t'agrada la quinoa, no mengis quinoa. M'entens? Si no t'agrada la llet de soja, no mengis llet de soja. Per què es tenim que sacrificar? Jo crec que hi ha un ventall d'aliments suficients que pots menjar bé agradant-te el que menges. A vegades tenim massa, això del sacrifici ho tenim massa interioritzat, no? Per què no podem gaudir d'un plat i que ens alimenti la vegada i que sigui sa? Sempre són les bledes bullides? No. Hi ha més opcions, no? Però d'alguna manera tenim allò que per menjar sa, ui, tinc que menjar poc i tinc que menjar coses que no m'agraden. Home, no, no és veritat. I evidentment que sigui compatible amb el nostre ritme de vida. Si sóc una senyora que necessito un tàper cada migdia per la meva feina, doncs tinc que menjar de tàper. Si sóc una super mega flash executiva que agafa avions cada setmana, doncs la meva dieta s'ha d'adaptar als avions de cada setmana. Vull dir, no tothom pot fer-se la verdureta cada nit. Vull dir, la dieta s'ha d'adaptar a nosaltres, no al revés. Per tant, què sap? Que no estiguem malalts, que visquem molts anys, que ens agradi, que disfrutem menjant, que estigui adequat al nostre ritme de vida i, evidentment, que no es faci estar malalts, que es faci trobar bé, no? Bueno, això és que tots coneixem, eh? No faré molt detall perquè tots ho coneixem, és la famosa, la famosíssima piràmide d'origen americà, que ja té més de 25 anys, i que evidentment amb el temps s'ha anat modificant. Ara, si mirem la piràmide de fa 25 anys, no és exactament la mateixa, no ho és. A la base què hi ha? A la base, doncs mira, hi ha aquí, per cert, posa activitat física diària 60 minuts. 60 minuts cada dia, amb la qual ja no hi ha ningú que ho faci, no? 60 minuts cada dia, qui fa? De caminar. Mira, sí. 2. No està malament. 3. Felicitats, eh? 4. Bueno, està bé, està bé. Però mira, està la piràmide sud, eh? Aquí hi ha l'aigua, que és l'element, evidentment, que més prenem, que això està clar. Per cert, respecte a l'aigua, fem un parèntesi, s'ha de beure aigua, eh? Evidentment que s'ha de beure aigua, però tampoc és bo aquesta gent que està sondada amb aigua permanentment, perquè es pensen que s'aprimaran, que és mentida, que l'aigua no aprima, no aprima. No hi ha cap tipus d'aigua que aprimi. De veritat, tampoc et creixen. Zero calories, eh? Si te la prens abans de dinar, durant, després, a dalt, a baix, és que és igual. És un element que té zero calories. I aquesta fal·làcia de que si bec molta aigua, m'aprimaré. Mentida. A no ser que l'aigua substitueixi un gin tònic. Llavors sí. Però l'aigua per si no aprima, no aprima. Aprimar què vol dir aprimar? Perdre simplement pes de la balança? No. Perquè ja puc perdre pes de la balança perquè he anat al lavabo i estan fent una... i estan orinant durant mitja hora. No. Perdre pes vol dir que perds massa grassa del teu cos, que perds greix. Tothom sap que abans de la període premenstrual una tendeix a augmentar el pes i no per això vol dir que t'has engreixat, no? Perdre pes vol dir això, aprimar-se vol dir menys greix. I una persona amb sobrepès o obesitat vol dir que té més greix del compte. Això és el que vol dir. No vol dir simplement la balança. Passa que com ho medim? Amb la balança. Perquè clar, saber quin tant percent de greix tenim al cos és de les coses complicades que hi ha. I què fem? Relacionem el pes amb el greix, d'acord? A més pes vol dir que tens més greix i normalment és així. Ara, imagineu-vos, què passaria amb una persona molt superatleta, maratoniana, d'aquestes que estan catxes? Pues que té més pes, però que no té més greix. Per tant, el problema no seria el mateix. D'aquí que el famós índex de massa corporal no serveixi per tot. Perquè clar, l'índex de massa corporal relaciona pes amb alçada, però i si ets un musculines? I si ets una persona que està una mica encercada perquè no t'ha de prendre hormones que tal que qual i tampoc vol dir que tinguis un excés de greix? Per tant, té les seves limitacions, d'acord? L'aigua, tanquem capítol d'aigua. Importantíssima, importantíssima, però és la set la que marca. Algú dirà, no, perquè quan tens set vol dir que ja estàs deshidratat. Home, vol dir que tens un 1% de deshidratació. Podem tirar amb un 1%. Però és veritat que hi ha una cosa que és veritat. Quan més gran siguis, menys sensibilitat tens a la pèrdua d'aigua. Amb la qual hi ha molta gent gran a partir de 60 anys que perden aquesta sensació de set. Aquí has de beure més. També és veritat que si fas molt esport has de beure més encara que no tinguis tanta set. I si treballes en ambients molt calorosos també has de beure més. Per tant, en general, la set és suficient. Pensem que amb un 2% de deshidratació hi ha menys fluïdesa d'idees, et concentres menys, hi ha més lesions osteomusculars, és important beure. Però igual que us dic això, no és bo beure tanta aigua tot el dia. Perquè inclús hi ha malalties per això. No afavoreixes entrar el teu cos amb tanta aigua. Hi ha una malaltia que es diu la potomania, que són gent que beuen aigua a punta pala.
Això al final fa un desequilibri hidroelectrolític, que el nostre cos és molt sensible al tema de la seva composició hidroelectrolítica, i fa paro cardíac. O sigui que, entre altres coses. Per tant, no, o sigui, beure molt, no és cap avantatge, us asseguro. Cap avantatge, cap. Vale, seguim. Aquí estem en aquesta base d'aquí, com sempre hi ha els farinacis. Vol dir el pa, l'arròs, la pasta, Escolta'm, això la pregunta seria, normal o integral? Home, si és integral, millor. Perquè no és que aprimi ni que tingui menys calories, és que té més fibra, més vitamina, etc. Alimenta més, en definitiva. La gran pregunta, i quina quantitat? Amics, això dependrà de quina edat tinguis, quin pes tinguis, no? Què facis, però en qualsevol cas, feu la dieta que feu, la meva recomanació com a metge és que teniu que prendre sempre aliments d'aquests. Algun, la quantitat que vulgueu, però s'ha de prendre. Aquestes dietes que són? Enciam pollastre, enciam pernil dolç, enciam salmó, sense cap mena de carbohidrat, malament. Per què? Perquè al final la glucosa, que és l'element en què es degraden aquests aliments, és un nutrient essencial, sobretot per a la nostra neurona. Què és el que un té quan es fa la dieta sense aquests elements? Menys fluïdesa d'ideació, menys concentració, més cansament i una baixada de l'estat d'ànim al terra. Per què es diu que la gent que fa dieta tiene mala leche? Perquè és que és veritat que la té. Perquè clar, si tu estàs amb baix combustible, pues t'afecta. Per tant, ojo entre els grups d'aliments. El meu consell és, feu la dieta que feu, sempre t'ha d'haver-hi algun d'aquests aliments. Sigui arròs, sigui pasta, sigui pa, etc. A vegades el que fallem és amb la quantitat, val? Però té que ser-hi aquest grup d'aliments. D'acord? Seguim. La fruita. Ai, no sé què he fet. Espera. La fruita. La fruita, això sí que ho sabeu, la famosa manita que es diu sempre de les 5 racions de fruites i verdures. Quanta gent pren cada dia d'aquí 5 racions de fruites i verdures? Ja va, al·lucinaré. 5 racions? Com va? No està mal, són molt saludables aquí, eh? Però molt, perquè això quasi n'he tingut. Però a mi sembla molt bé, que diguin 5 racions, perquè passa com amb l'exercici. Quan es diu cada dia acaben 3 dies, quan es diu 3 dies acabes amb 1. I si dius 5 racions acabes amb 2. No sé quin deia, no sé què, de la fruita. La fruita molt sana, però després... Ha marxat, ostres, però diré igualment. La fruita, com tot en nutrició, és un tema de dosi. No és que sigui bo o sigui dolent, és un tema de dosificació. Un parell de peces de fruita és una meravella, si me'n prenc 8 ja no està en meravella. Però això podem dir-ho amb la fruita, amb la carn, amb el peix, amb l'oli, amb tot. La gràcia de la nutrició, de la bona dieta, és saber dosificar. No hi ha res que sigui bo amb dosi, quan més millor. Res, com ja hem vist abans, ni amb l'aigua, ni l'aigua. Per tant, la dosi és essencialíssima, no? Què passa amb la fruita? Que té minerals, vitamines, antioxidants, etc. Tingueu en compte que no és només la quantitat de fruita, és la textura i la forma que la mengeu. No és el mateix un suc de fruites que una fruita entera. A cap nivell, perquè la fruita entera té la seva fibra, s'ha de mastegar, has de salivar, i això tarda a absorbir-se, ho fa d'una certa manera. Si ho prenc amb suc, l'absorció de la fructosa i la glucosa que pugui portar és molt més ràpida. I per tant, la gent que tingui, per exemple, diabetis, no és el mateix per un diabètic prendre una poma amb pell que prendre un suc de poma. Ni a nivell de moviments d'insulina, que és el que al final farà fer que el nostre cos agafi més greix o menys, doncs tampoc és el mateix. Per tant, és la quantitat i com ho prenc. I aquí també parlàvem dels sucs dels nens. Evidentment, és poc, diguéssim, poc intel·ligent fer que un nen cada vegada que begui prengui un suc de fruites. Encara que digui, no porta sucres afegits, però tu l'estàs habituant a la sucre, diguéssim, a la fruita líquida. És molt millor que l'habituïs a la fruita menjada. Perquè hi ha nutrients que, penseu que un suc té que estar pasteuritzat o esterilitzat. Vol dir que s'ha sotmès a la temperatura perquè no tingui cap efecte microbiològic, perquè n'hi hagi microbis. Per tant, quan jo pasteuritzo o esterilitzo encara més, que és a més temperatura, o operitzo, que encara és més, jo estic perdent propietats, entre cometes, d'aquella fruita. Per més que no siguin sucres afegits, no deixa de ser un suc que no és el mateix que un suc que jo el faig a casa. Això és obvi. Ara clar, si me'l faig a casa i el faig al dematí i me'l prenc al migdia, també la cosa ha canviat. Val? Però en general, el millor és fruita entera i que el suc sigui algo complementari. El nen pren un suc per berenar? Fantàstic. Però que no sigui per berenar, per esmorzar, per sopar, val? Com tot. Vale, continuem. Allà hi ha la verdura. Bueno, doncs el mateix. De fet, fruit i verdura s'assemblen molt, l'únic que la verdura té molt menys carbohidrats. La verdura és fibra, aigua, minerals, vitamina. Però ni tan sols de la verdura tampoc seria bo que diguéssim tota la verdura que vulguis. Tampoc, però cada dia s'ha de menjar verdura. I almenys un cop que sigui crua.
Per què? Perquè si jo bullo la verdura, jo sempre dic, quan fem la típica ensaladilla russa, patateta, trinxadeta, la... té molta feina i està molt bo, però evidentment alimenta molt menys que si agafem la patata entera, o sigui, menys feina, més alimenta. Quan més manipulo la cuina, menys nutrients ens arriben. La famosa sopa de verdures, aquella sopa de carbassó que ens fem tots, aquella crema típica del formatget, que s'ha fet l'estom tot tu, doncs aquella sopa no porta pràcticament res. Primer de poc el carbassó té poqueta cosa, ja, pobra. O sigui, no és explicable. Però si us diu és molt carbassó, no, clar. I el segon és perquè si està trinxat i està triturat, vol dir que hi ha molta incidència amb l'oxigen, amb l'aigua i amb l'aire, i la vitamina C s'ha anat, la poca vitamina C s'ha evaporat. Què és el que preneu amb una sopa de verdures? Clàssica, encara que siguin verdures naturals, aigua. Minerals, aigua i un tant per cent molt petit de fibra i d'antioxidants. Però les sopes de verdura no són cap meravella. Per això sempre ha d'haver-hi una amanida, un tomàquet enter, una pastanaga ballada, algo que sigui cru, d'acord? Continuem. Hi ha els làctics, algú dirà làctics, però si són el dimoni els làctics. Oh, depèn. I s'ha de ser sincer una cosa, el làctic, que vol dir? Lacti vol dir líquids que surten de glàndula mamària. Vol dir que la leche de soja no és leche. La leche de avena no és leche. Des de quan no és leche de soja? Però si la soja és un llegum. És que, clar, llegim. I la cibada, avena, és un cereal. Per què diem leche el que no és leche? Leche és el que surt de vaca, cabra, ovella, en fi, tots els mamífers que vulgueu. Mamífero, glàndula mamària, leche. Però l'altre no. L'altre és suc de cibada, suc de soja, no? Això és el primer. El segon, el làctic, que entengui per això, de glàndula mamària, té les seves avantatges. Primer avantatge de totes, home, és una font de calci important. Aquí et direu, no, però és que el bròcoli també té calci. Sí, però esclar, el calci del bròcoli ens arriba d'una manera molt diferent, perquè la biodisponibilitat del calci de la llet no té res a veure amb els vegetals. Primera cosa. Per tant, la font més biodisponible de calci de la dieta són els làctics. Ens agradi o no? És així. Que això no vol dir que no tinguin els seus problemes? Sí. La proteïna de la llet pot tenir una al·lèrgia, la intolerància a la lactosa, indiscutible. Però això no treu que és un aliment, que és una font de calci, indiscutible. Indiscutible. Per tant, jo no ho eliminaria, com fa molta gent avui en dia. No, jo a mi niño no le doy leche. Ah, ¿por qué? Porque es más sano, ¿no? I això t'hi he dit. Clar, un nano que està creixent, que el nivell de calci és importantíssim, tritres el làctic tranquil·lament. Home, parlem-ne, no? Però això es fa molt avui en dia, eh? La gent és curiosa, els adults, a vegades tendim a extrapolar el que fem nosaltres en els nens. I no ens adonem compte que els nens tenen estats fisiològics molt diferents que nosaltres. Que jo prengui leche de cibada o de tal, m'assembla molt bé, però en el nen has de donar... Home, pensa-t'ho abans, no? Perquè igual ell està creixent i les seves requeriments de calci són molt més elevats, no? Per tant, amb tota la seva problemàtica, els làctics són interessants. Un parell de racions al dia. No només pel calci, proteïnes d'alta qualitat. D'alta qualitat biològica. Això què vol dir? Que són proteïnes, que els seus aminoàcids, que són les peces petites de les proteïnes, hi han tots els essencials. Què vol dir essencial? Aminoàcids que el nostre cos no pot sintetitzar i per tant han de venir de fora. Per tant, els làctics, jo sempre dic, sense ser una defensora ni molt menys, però m'agrada ser objectiva, tenen els seus problemes però tenen els seus avantatges. I això s'ha de tindre en compte. I evidentment, si són enters, tenen vitamina D. Que no oblidem que aquí som una població, l'espanyola, amb poca vitamina D, a pesar de que prenem el sol. Però curiosament, els nostres nivells de vitamina D, que cada dia està més clar que està relacionat amb mil coses, des de la fibromialgia, fins a l'estat d'ànim, fins a no sé què, en tenim poca. Per tant, prendre algun làctic enter i no desnatado també és interessant, eh? Perquè la vitamina D on està? Làctics enters, ous, peix blau. Clar, si sóc una persona que no colesterol, no huevos, no grasa, no tota, pensem que hi ha vitamines que van amb els greixos. La D, la E i la K. Si jo em trec tot el greix, clar, algun problema ja tindré també, no? Per això dic que abans de fer-nos coses nosaltres mateixos, tenim que mirar a veure el què. Vale, molt bé, i per suposat que hauria d'haver-hi un aliment proteic. Què porta proteïnes? O la proteïna es porta el peix, la carn, els ous, etcètera, etcètera. Cal dir que els ous, que també hi havia un tema d'ous, però no? Encara que no ho sembli, els ous tenen les proteïnes de més qualitat al cistell de la compra. Més per alt, més que el filet. Més que el llenguado, que és molt més car. Més que el cigró, o més que el que tu vulguis, que la soja, o que el tofu. Per què? Perquè aquesta composició d'aminoàcids és la proteïna patró valor biològic 1. I és l'ou, fixa't tu. Té el colesterol de l'ou. Molt bé, és veritat que és un aliment que té molt colesterol. Però una cosa és el colesterol que té un aliment, i una altra cosa és com ens afecta el nostre propi colesterol.
Són dues coses diferents. De fet, fa pujar molt més el colesterol del nostre cos. El greix saturat, que és un altre tipus de greix, que el colesterol. I per tant els ous no són tan nefastos. Però és veritat que va tindre la seva campanya. Escolti, doctora, jo dono al meu fill un ou a la setmana. Li passarà alguna cosa? Dic, escolti, però què és això? Sense comptar que l'ou és un reservori molt interessant, no només de proteïna, sinó de vitamina A, de vitamina D, de minerals, de zeaxantines, d'antioxidants... Ojo, eh? No traiem els ous perquè sí, tampoc, eh? No traiem els ous perquè sí, que també es fa això. La gent avui en dia, tot, prrrr. Llavors es menja hamburguesa de seitan no sé quantos empaquetada. I dius, vols dir que ho fas bé? Perquè clar, si ho has menjat tan natural i després fots una cosa que és super preparada amb les mil i una, això passa. També passa amb els esportistes, eh? Tant, que vull criticar una mica allà. No, que dius, vaig a fer marató i em vaig a cuidar. I després es prenen uns geles i unes coses que dius, tia, no, tu estàs aquí a 2.000 metres, a l'aire pur, i et fots això, aquesta color rosa-violeta fluorescent. Vull dir, són contradiccions d'aquestes que dius, vols veure el ciclista vestit de formiga atòmica? Allà es posa un gel d'aquells que dius, vols dir que això és exactament el que necessites? Els humans són contradictoris, eh? Doncs ho som una mica. Bueno, doncs això, algun aliment d'aquests proteics tenim que tenir. I cuidar perquè les proteïnes són importants a totes les edats. Això de que la gent quan és gran ja, doncs amb una mica de verdureta i tal, no, no és veritat, eh? Les proteïnes són interessants sempre. Aquí, parèntesi, gent gran, que jo estic molt sensible en aquest tema, perquè penso que els descuidem molt. És a dir, estem en una societat que és la segona més longeva del planeta, que no em diguis per què. I resulta que, a veure, que la gent viu molt. Què passa? Que quan neix un nen, a tothom li agrada... Fixeu-vos que els productes de pediàtrics de menjar són dels més cuidats que hi ha al món. De sal, de nutrients... Mirem fins al mil·límetre, el que és per un nen petit, i està molt bé. Però què passa quan la gent té més de 75 anys? Això ja no li interessa a ningú. Llavors passa que molts llocs... No, quan tu tens 80 anys, doncs... No, ja està, ets gran. Oh, tios, però si tinc que viure fins a 95... Clar, és molt diferent fer-ho d'una manera o d'una altra, no? Per tant, proteïnes sempre hi ha a totes les edats. I si ets vegetarià, o ets vegana, o ets no sé quantos, has de calcular que això estigui ben aportat. Que es pot fer, eh? Que es pot menjar bé sense carn, ni peix, ni ous. Però és complicat. Si poses els ous, no. Però si treus tot, treus carn, treus peix, treus ous, treus llet, ai, tens que fer una mica d'equilibrismes, eh? I sobretot, el que jo no recomano, ho sento per nens. Jo ho sento, però no. O sigui, nens veganos, a mi em sembla. Vols dir que cal que un nen que està creixent de 9 anys sigui vegano? Ah, per favor, tu, ja ho serà després de vegano. No? Que ho eres tu de vegano? El més curiós és que la gent que fa això, ell de petita no era vegana. I quan té 50, el nen que sigui vegano, escolta, sigues tu de vegano. I quan ell tingui 18 anys, el decidirà. No creieu? Que almenys haurà crescut. Però seguim. Evidentment, el tercer nivell és el que tots sabem que s'ha de prendre en poca dosi. I que no fem. Doncs és... Ai, però ho sabem, eh? No ho sabem, sí, però en temes de nutrició hi ha un decalatge molt important entre el que sabem i el que fem, que seria un bon estudi sociològic. Per què la gent no fa allò que sap que té que fer? Eh? Perquè hi ha molts factors aquesta vida que influeixen, no només el que tenim que fer, no? És complicat. Llavors, bueno, aquí hi ha els embutis, no cal dir tot el rotllo de la carn vermella, tots els estudis que han sortit. Clar, algú em dirà, però escolti, és el mateix un pernil de gla que una salsitxa de Frankfurt vulgaris? Per l'OMS, sí. Per els experts, no tant. No tant. Però en tot cas, s'han de menjar amb moderació. Carn vermella amb moderació i embotits. Val? Clar, no és el mateix un pernil de gla, òbviament, que un xòpet de quinta gama. És òbvi que no. Ara, també és veritat que hi ha gent que amb el rotllo del pernil de gla, vinga, pernil de gla, escolta, té el seu greix i té la seva sal, eh? No, és que això és saludable. És com si prenguessis oli d'oliva. No sé, tio, però és top, eh? Vull dir que tots ens fem una mica la nostra vida. Això és sa, posa-la, tira avant, no? Bueno, evidentment aquí greixos saturats, la mantega, la margarina, els croissants, els dolços... Hi ha una cosa molt interessant d'alt que són els suplements nutricionals. Que la gent va i es compra com si els americans ho fan, eh? Van amb un cistell i fan a granel de les pastilles. Ojo amb això, eh? No confonguem el que és vegetal amb inofensiu, o el que és natural amb inofensiu. Les herbes poden ser inofensives i poden no ser-ho. I no perquè una cosa sigui sortir de la terra vol dir que no et farà mal. Però això és una idea molt extensa. No, escolti, és natural. I a mi què m'he explicat? És igual que sigui natural. Hi ha coses molt dolentes. També ho és una amanita phalloides, que és un bolet que el prens i dures 2 hores. Escolti, fantàstic, eh? Naturalíssim. Doncs ja està. Tenim creences fetes. En canvi, el que surt d'una indústria forçosament és dolent.
No sempre, tampoc. No sempre. I així et trobes, per exemple, confitures del mercat ecosostenible, superflash, no sé quin poble, que igual té més garantia microbiològica la confitura marca tal que no la d'aquell mercadillo. És trist dir-ho, però és així. Per tant, no siguem... S'ha de ser, saps? Cada cosa és cada cosa. Ni tot el natural és tan bo, ni tot el fabricat és tan dolent. No sempre. D'acord? Ah, i hi ha una cosa que a mi m'encanta dir-la, perquè això és que ens matxaca tots. A veure, l'alcohol és un tòxic. No cal dir-ho. Jo diria que és la cosa que som més condescendents a la nostra mitjà. La gent amb la sal i el sucre, bueno, el sucre. Ah, noi, però amb els intònics, això, no hi ha cap problema. És una altra d'aquelles coses sociològiques, també. Per què algunes coses estem tan i amb l'alcohol no? Què passa amb les coves? No, escolti, doctora, jo només el cap de setmana. Bueno, però quan comença per vostè cap de setmana? El dijous? No, això vol dir que ens fem de pel·lícula nosaltres la nostra conveniència. Ah, no, jo, això sí, whisky, però escolti, de Malta, de Malta. És igual, però té 42% d'alcohol, de etanol, que és un tòxic al nostre cos, té que degradar. Per cert, aquí, en altra parèntesi, les dones també podem prendre menys alcohol que els homes. Però bastant menys, eh? No, una mica menys. Per tant, la típica foto, parella romàntica de pel·lícula, amb un sopar i l'ampolla mig i mig, la noia va malament, eh? Va malament. La noia tindria que prendre un terç de l'ampolla i el noi la resta. Jo sempre dic que no passo pa bé, que pot veure més, no? A veure, el tema és que no som iguals i tendim a tot a fer-ho per la meitat. És un error. Abans deia ella, algo que sigui per la meva família. Una família és un exemple claríssim de cinc necessitats diferents. Me l'invento, la família. La mare no necessita exactament el mateix que el pare. Fem una família tipus, estàndard. Pare amb 55 anys. La mare, 50. Llavors hi ha un adolescent que en té 18 o 17, que juga al bàsquet, és una bèstia, fa 1,90 m. I després hi ha la nena que va sortir més de rebot, que té 8 anyets. Bueno, són quatre necessitats diferents, eh? De veritat, el nen de 8 anys encara està creixent i per tant menjar adequat per ell. L'adolescent és una màquina de triturar. És una màquina. O sigui, no té stop. Si la mare menja igual que l'adolescent, ho tenim malament. Llavors la mare que està allà penjant el pau, sí que la retenció de líquidos, no sé què, una altra cosa. I el pare que està, que si ha tingut una mica d'angor, que l'estrès, els cabells blancs... Dius, una altra cosa. Per tant, una família és un microcosmos amb quatre necessitats diferents. I què fem nosaltres, les quantitats? Partim. Amb el pastís, partit, clar. No va així. Ara, també admeto que és difícil fer aquestes diferències. Quina és la solució? La base de la bona dieta és igual a per tots, però tindrem que fixar-nos en les quantitats i en la condimentació. Això vol dir que probablement aquest papa hi ha 50 anyero i molts, que a més li han dit que té una mica d'hipertensió i tal, igual la sal no la pot prendre. Que evidentment no pot prendre la dosi d'espaguetis que pren el seu fill, això és obvi. La mare, molt menys. Molt menys que està així, tota fondona. I la nena tampoc prendrà el despre d'adolescent. Per tant, les quantitats són importants. I encara que l'adolescent es prengui croquetes i pasta per la nit, els altres, ni flowers. Per tant, tu has de fer la croqueta pel teu fill adolescent, però no per tu. És molt trist, això, eh? Tot el màxim que es pot fer, tot el màxim que es pot fer és agafar les croquetes i les fas al forn. Que és una gran solució. Qualsevol croqueta, rotllito, cosa primeta arrebossada es pot fer al forn. Quin és el problema del rebossat? Que el rebossat, que és pa, absorbeix oli, no? Doncs ja està, jo fent-ho al forn m'estalvio això. Per tant, si fas les croquetes al forn, pots menjar alguna croqueta del teu fill, el qual ens es faria tot el terra. Aquesta seria una mica l'estructura del que és una dieta equilibrada. D'acord? Coses importants. Les quantitats són, segons com ja he dit diverses vegades, l'edat és l'activitat, però què és el que no pot faltar cada dia? La fruita, la verdura, algun tipus de carnassi, algun tipus de, evidentment, algun tipus d'aliment proteic, val? Aigua, aigua i aigua. I oli d'oliva. Per què oli d'oliva? No hi ha més oli, sí. Però aquest és el que tenim aquí i té grans avantatges cardiovasculars. Error que es fa. Com que és un oli extra verge, que és el que té més antioxidants i més vitamina E, tira que te va, eh? Allò, vinga, oli. No, perquè això és extra verge. L'oli és un greix pur i per tant vol dir que és molt energètic. Per tant, per més bo que sigui l'oli premiat de les Garrigues, és igual. Cada cullerada d'oli són 100 calories que posem al nostre menjar. Són 100, més 100, més 100, més 100. Val? Per tant, un error típic és pensar que com que és oli bo, doncs no passa res. Aquesta seria l'estructura. I aquesta és la imatge del que és la dieta. Oi, que bé que mengem. Però això també. I dius, una paella, però què és això? Doncs sí,
una paella pot estar perfectament dintre una dieta equilibrada. Per què? Components de la paella. Arròs, o de verdureta, no? Hi ha gent que posa pebrot, algo de peix, en aquest cas hi ha marisc, i oli d'oliva, no? Per això fregit. I més aquí hi ha julivert, que també és molt interessant, el julivert. I poca cosa més. Quin problema hi ha amb aquests aliments? Ara, clar, si faig una paella amb un sofregit de 2 dits d'oli, que està recremat, i després hi poso aquells fondos de paquet que són de baixa qualitat, que tenen un munt de sal, i està mal fet, no. Però no tenim que confondre el que és energètic amb insà, perquè, ja repeteixo, com que estem tots tan influenciats pel tema del pes, tendim a posar l'oleogè com a sa, i l'energètic com a insà. No és veritat. L'oli d'oliva té moltes calories i és molt sa. Els fruits secs tenen moltes calories i és molt sa. Val? Per tant, una cosa i l'altra no és el mateix. Això tinguem en compte. Per tant, una paella pot entrar, sí, però amb la dosi adequada. Un menú de paella, doncs escolta, jo agafo una amanida, agafo un gazpacho, agafo no sé què, i una paella. Ara, si jo faig aperitiu, paella i roast beef, doncs ja no és el mateix. I tarda, entens? Que hi ha gent que ho fa. Però la paella per què no? Això us vull dir que es pot menjar bé, es pot menjar de moltes coses si som intel·ligents per agafar la dosi. Estic parlant de persones sanes, eh? Va. Mengem bé? Home, a veure, jo crec que mengem prou bé. Som un país que som, després dels japonesos, som els segons que vivim més, i ja veiem que la dieta a Japó no té res a veure amb la d'aquí, però clar, podríem fer-ho molt millor. Per què? Perquè més del 50% tenim problemes de sobrepès. Els nens espanyols són dels nens més rodons que hi ha a Europa, això és una mica una vergonyeta. I escolta, també tenim malaltia cardiovascular i cada vegada hi ha més trastorns de comportament alimentari. L'altre dia hi havia un programa esfereïdor TV3 que parlava del problema de l'anorèxia. Això no se'n parla, però va increixendo. Per això jo crec que el tema del sobrepès no s'ha de frivolitzar ni s'ha de sobrevalorar, perquè això fa que moltes persones es pensin que fent dietes poden tenir el pes que ells volen, i això no és veritat. Jo crec que una de les grans mentides que es diu és que tothom pot estar prim, i això no és veritat. No tothom pot estar prim sense tocar la seva salut d'una forma molt sèria. La gent té el pes que té i té l'estructura que té i tot es pot millorar. Però hi ha gent que per estar prima no tindria que menjar, o tindria que menjar quasi gens, amb la qual cosa alteraria la seva salut. Aquella típica cosa que diuen, doctora, però els d'Auschwitz estaven tots prims. Ha, ha. Sí, esclar, estaven tots prims, només estaven morts. O malalts, o fets caldo. Tenim un metabolisme, tenim una constitució. Per tant, no tothom pot estar primíssim, per més dieta que facis i per més que tu vulguis, perquè no tot ho podem controlar amb la dieta i amb l'exercici, tan sols amb això. Podem millorar-ho tot, però no podem tenir aquell pes a vegades que volem. Es tenim que conformar amb acostar-nos a aquest pes. I només acostar-nos-hi una mica, la nostra salut ja millora moltíssim. D'acord? Per tant, sí que mengem bé, però podríem fer-ho molt millor. Podríem fer-ho molt millor. I cada vegada hi ha més intoleràncies i més coses. Parlava avui de les intoleràncies. Per cert, tema controvertit, i és veritat que pots tenir intoleràncies, però costa molt de demostrar que tens intolerància. Hi ha molt negoci darrere d'això, eh? I també no parlem més, però és un tema també, en fi. Què és el que ens influeix? Per què no fem allò que sabem que tenim que fer? Doncs mira, perquè a vegades sabem masses coses, tu. És el que deia ella. Ara els ous sí, els ous no, fem un lío al final increïble, no? Perquè hi ha modes, todo sin gluten, el gluten és el dimoni. El gluten és el dimoni per la gent que li fa mal el gluten. Però ara jo per què em compro una farina sense gluten, que per cert és bastant més cara? No, és que m'han dit que, escolti, de moment, que jo sàpiga, és per la gent que té problemes de celiaquia o d'intolerància, però no pels altres. Per tant, hi ha modes. El típic tema etern del temps. Clar, si no tinc temps, no vaig a comprar bé, no planifico, no faig menús diferents. El ritme de vida, això és veritat, ens influeix. No tenim temps. Anem tots una mica bojos i acelerats, no? Hi ha gent que ja té malalties pròpies, les intoleràncies, una diabetes, una malaltia congènita, vull dir, hi ha gent que no pot menjar tot i tot li senta bé, no? Al nivell econòmic, l'economia importa, per més que es digui que no, l'economia importa. I això es demostra perquè hi ha estudis a Barcelona que demostren que els barris més pobres mengen pitjor i tenen menys longevitat que els barris més rics. O sigui que això és increïble. Ara, també s'ha de dir que curiosament no són els més rics els que mengen millor, eh? Són els barris mitjos. Per tant, no sempre qui té diners és el que menja millor. Igual és el que menja productes més cotitzats o igual que tot més còmode, que vol dir que menys feina. Però no vol dir que on hi ha més diners es mengi millor. Mira, només una petita mostra, no? La tòfona és una mena de bolet, com tots sabem, que és el producte alimentari més car que hi ha al món. Especialment la tòfona blanca. Per què? Perquè hi ha uns gossos que la van a buscar sota terra. És un tema de que n'hi ha molt poca, que té un aroma peculiar. Però, si mirem el seu valor nutricional, és mínim
és mínim, o sigui, és minerals, algú d'aigua, alguna petita cosa de fibra i poca cosa més. O sigui, tu no pots alimentar de tòfona. La tòfona l'únic que fa és donar-te el gust de dir quin gust més bo. Aquesta composició és molt semblada a la xampinyó, però comparem el preu. Vull dir que quan menys economia tens, més difícil és menjar bé, però que podem menjar bé per menys preu del que ens imaginem. Ara, quan menys economia hi ha, més intel·ligència hi has de posar, perquè més bé ho has de combinar. I sempre dic que el bistec normal bulgari, el bistec de Perú, té les mateixes proteïnes que el filet d'aquell animal. Les mateixes, però el preu és molt diferent. Les proteïnes del llenguado són les mateixes que la de la pescadilla. Iguals, però el llenguado val 10 vegades més. I així podríem anar dient. I en canvi, el julivert que et donen gratis al mercat, aquest té 3 vegades més vitamina C que la taronja. I és gratis. Hi ha coses que no sempre el més car és el més bo. D'acord? Per tant, a nivell econòmic, a vegades tenim uns gustos molt complicats i a vegades estem massa obsessionats amb la perfecció física. Jo per això insisteixo en això. Tot es pot millorar, tot pot anar millor, podem millorar la salut, però ser perfectes és molt complicat, eh? És molt complicat. I això es porta molts disbrats, moltes coses que no són. Això és la imatge de la dona avui en dia, que evidentment la pobra ja té, està molt atabalada i que és probable que mengi malament. De fet, avui hi ha més consultes per estrès amb dones que amb homes, eh? Perquè la dona ho abarca una miqueta tot. Especialment l'edat aquesta típica de 30 i pocs, fins a 50 i pocs, catastròfica, no? En què ho tens una mica tot. En fi, això és el que es trobem, no? A part del nostre poc temps, tenim tantes coses per triar que al final es fem un lío i tenim que sintetitzar, no? Per tant, davant de tota aquesta història, què podem fer? Malauradament no puc dir per cada un què és el que li va bé, però sí que podem posar 10 punts que si els fas com a mínim no menges malament. Jo diria que això, que diré aquí, és el que tots, com a mínim tots, si es pot generalitzar, tindríem que fer. Primer, les quantitats. Amb això insistiré molt perquè és el més complicat. Perquè, a veure, si aquí preguntéssim, quan tu fas espaguetis per tu, quina quantitat poseu d'espaguetis? Algun exemple? 100 grams per persona? Per mi, eh? 200. Tela, eh? Tela, sí. Tothom posa la quantitat que el tema de les quantitats, de fet, la dosi adequada d'espagueti per una persona sedentària, normaleta, adulta, seria de 60-80, en cru. Jo no mesuro res. Bueno, però sí, que el tema de les quantitats és dels greus problemes amb nutrició. La varietat. A vegades mengem sempre el mateix, tu. Sempre estem menjant el mateix, som molt sossos, eh? Truita la francesa, i dale, dale, dale. Els aliments que siguin frescos. Per més que hi hagin sistemes de conservació, mai és comparable al fresc. Mai és comparable, mai exactament igual. Sal i sucre. Això ho diuen tots els estudis. Estem en un país que menja el doble de sal de l'adequada. El doble de sal. Sal i sucre. El sucre, quan menys, millor. Recordeu que l'OMS recomana que sigui el 10% de l'energia global. Això també vol dir, amb l'exercici, que quan més exercici faci jo, més sucre em puc permetre menjar. Entre cometes, perquè és així. Perquè si és el 10% de la meva energia, si jo gasto 1.500 calories al dia, 1.600, són 160 calories que poden provenir del sucre. Però si jo faig exercici i en gasto 2.500, em dic que fer bastant d'exercici, cal dir-ho, doncs em puc menjar 250 calories de sucre. És molt diferent. M'enteneu? Per tant, quan més exercici, més tot. Que hi hagi molts vegetals, que les coccions siguin adequades. Recordeu que el cru no sempre és el millor. És el millor en quant a vegetals, però no és tant el millor en quant a carn, peix i ous. Davant de la pregunta què és millor, un estic tartar o una hamburguesa al punt, és millor l'hamburguesa al punt. Per absorció de nutrients, per absorció de proteïnes, etc. Sense comptar que el risc microbiològic és molt més gran amb el cru. No alimenta més el sushi, o el sashimi en aquest cas, que el peix. És mentida això, eh? Per què? Perquè s'absorbeix molt millor la proteïna quan està cuita. És així. Massa que, bueno, tots són modes també, no? Amb els vegetals no passa el mateix, eh? Un enciam és millor, o un carbassó és millor sempre cru, que vull dir. Però no amb la carn, la peix i els ous. Això jo crec que és important de recordar-ho. Dosi mínima de carn vermella, pocs aliments processats, pocs ja té como, poca pizza tarradelles, no? Però espero que n'hi hagi ningú aquí que sigui amic d'aquesta gent. I llavors també poca greix saturat. On està el greix saturat i les grasses trans? Amb els aliments processats, amb les carns greixoses, els làctics greixosos, els dolços, els gelats, etc. De fet, si un menja molt de mercat, que vol dir que menja molt fresc, hi ha molts problemes que ja no els tenim. Clar, perquè tu quan compres una verdura al mercat, saps el que compres?
si tu compres una floret, també és diferent, no? Per tant, quan més fresc, millor. I l'aigua com a beguda base, molt important. Ni begudes light, ni rotllos, aigua. I em direu, begudes light no? Sí, si són ocasionals, no si són en cada menjar. Perquè la beguda light què és? Aigua, bàsicament aigua, això és veritat. Additius, que donen gust, que donen color, que donen textura, que tal. I edulcorant sintètic. Per tant, a mi m'interessa prendre tot això cada vegada que menjo. No és molt millor l'aigua que no porta absolutament res de tot això? L'aigua és minerals i aigua, H2O. Hi ha una mica de calci, una mica de magnesi, una mica de tal, però no porta res més. Per tant, per què beguda light? Jo us aconsello que no, que la beguda light sigui una cosa ja de tant en quant, però no cada dia per dinar, per sopar i per esmorzar, com fa molta gent, com fa molta gent. I dosi mínima d'alcohol, amb això s'ha d'insistir. Espanya és el tercer país més alcohòlic d'Europa. Mentre el segon, anem oscil·lant, clar, som el segon, som el primer, clar, ja estem al pòdium dels guanyadors, de països més alcohòlics, és important. Recordeu que l'alcohol, a més, a part que engreixa, ja sabeu que un gin tònic són 250-350 calories, l'alcohol no és només perquè si agafo el cotxe amb la clavo, que és veritat, que és prou greu, és perquè progressivament em va deteriorant i jo no me n'entero. Deteriora les neurones, el sistema nerviós central, sabeu que l'alcohol passa, la barrera hematoencefàlica del cervell la passa i t'afecta la neurona, i te la va desgastant amb el temps. Hi ha estudis que demostren que la gent que ha begut durant 20 anys té menys memòria, menys concentració, menys facultats que la gent que no ha begut. Si jo començo a veure els 16, vale, vol dir que els 36, això m'haurà afectat i que estarà per sota de la mitjana. És un tema molt bo, perquè la gent pensa només en el fetge. No és només el fetge. És que l'alcohol perjudica tot el sistema nerviós central, més possibilitats de càncer de gola, càncer d'esòfag, càncer d'estómac, càncer de fetge, òbviament, etc. I una altra cosa que no es té en compte, que és que l'alcohol disminueix l'absorció de molts nutrients. De forma que si jo, per exemple, entrenc una gran amanida, allò super, topetamines, tal i que qual, però entrenc 3 copetes de vi, que això passa a vegades, el que està el viu d'allò, del copi. Però resulta que aquell vi m'ha impedit absorbir calci, magnesi i altres nutrients que tenia l'amanida. I vitamina C i vitamina A. Per tant, ojo amb l'alcohol, perquè quan mengem cada vegada amb alcohol, si la dosi és considerable, ens altera l'absorció dels nutrients, el qual és important. Aquest seria una mica el que tindríem que fer tots, inespecíficament de qui fossin, tots, poca sal, poc alcohol, l'ABC. Però encara que sembli una cosa molt peregrina, no ho fem. Japó, homenatge al Japó, perquè són els que més viuen, que també, i la dieta ja veieu, que no té res que veure amb la nostra, per tant vol dir que hi ha la dieta i molts altres factors, el genètic entre ells també. I les conclusions que jo voldria arribar. Home, que una dieta ideal, que si existís, tindria que ser per cada persona, però tornant a el que en deia ella, doncs esclar, no pot ser. Si fem aquests punts que hem dit abans, ja déu-n'hi-do el bé que ho fem. Invertir en dieta, tant per anar a comprar com per planificar, per fer un menjar, no és perdre el temps, és una inversió en salut. I quan ho veiem així, ho farem. Perquè només tenim un cos per tota la vida, no hi ha recanvis. I poden ser 90 anys. Segons, i mengem cada dia 3 cops. Segons mengem d'una manera o d'una altra, arribarem d'una manera o d'una altra. Els hàbits de vida. Però és que el més quotidià és el menjar i el respirar. Sí o no? Que de respiració no n'hem parlat. Però el que respirem també influeix. Passa que això no ho podem triar tant, I evidentment, amb el camp de la dietètica i la nutrició hi ha molt per fer. Ell parlava de ciència i té tota la raó. És una cosa que vam abans. Per això es diuen, abans les sardines l'engreixaven i ara van molt bé. No, segueixen engreixant, però és que a més a més tenen nutrients que van molt bé. I a més a saber què direm d'aquí 20 anys. Per això, consell, no mengem molt de res. No fos cas que d'aquí 10 anys ens diguin que allò... I a base de tot, la conclusió és que avui en dia, es digui el que es digui, mengem molt millor que fa 50 anys. La gent viu molt més, tenim molta més varietat. Encara que es digui el de l'àvia i tal, això és un rotllo, perquè si ara mengéssim el que menjaven les àvies i les àvies, ens moriríem. Perquè les àvies no tenien ordinadors, no anaven cada dia en cotxe, no hi havia tants ascensors i tenien una vida molt diferent. Pensar que el d'abans és el millor és, diguéssim, poètic, però en aquest cas no és veritat. Mengem molt millor ara, la gent viu molt més ara. Abans un nen naixia amb una intolerància a la llet, es moria. Ara, vull dir, ara estem molt millor que fa 50 anys. D'acord? Alguna pregunta? S'haurà d'anar a dinar, jo. Sí. Sabem que estem fora de temps i ens queda un minut per acabar la nostra visita, i és l'última part, que és la part, ok, ja tenim clar com ens hem de moure, quin tipus d'exercici, i com hem de menjar, perfecte, i com ho portem
a terme. Perquè segur que molts dels missatges doncs, us sonaven, altres han sigut doncs, innovadors, la informació doncs, està bé, però ara passa el moment d'acció, no? Tirar-ho endavant. I sabem doncs, que moltes vegades és el més complicat. Fer-ho, i sobretot fer-ho d'una manera sostenible, el que dèiem al principi, d'una manera repetida amb el temps fins que acabi sent un hàbit. De tots els missatges, ens quedem amb un, i és que d'avui no passa que heu de definir un objectiu. El principal problema quan tirem endavant canvis d'estil de vida o quan tirem endavant inicis amb el món de l'esport és que no tenim clar un objectiu. Llavors, avui, d'avui no passa que heu de sortir d'aquí abans d'arribar a casa amb un objectiu ben definit, un objectiu relacionat amb la vostra salut. Heu de saber què és el que voleu aconseguir, perquè aquest objectiu us marcarà què heu de fer. Què heu de fer des dels dos punts de vista, tant de l'exercici com de l'alimentació. Ha de ser un objectiu específic, concret, únic, només per vosaltres. I ho escriveu a mà, de la vostra mà, de la vostra lletra. I aquell objectiu poseu-ho a prop vostre, o bé a l'ordinador, o a la nevera, o a la tauleta de nit, on sigui, però que periòdicament l'aneu revisant. Heu de posar un dia on voleu aconseguir arribar a aquest objectiu. I si passen els dies i veieu que tot continua igual i el vostre estil de vida no canvia, reviseu aquell objectiu, perquè potser no està ben definit. Només aquest punt, no? Amb temes de motivació, sabem que és el més complicat, perquè canviar l'hàbit d'un adult doncs és molt difícil. Segur que molts heu intentat doncs, deixar de fumar, o coneixeu algú que ha intentat deixar de fumar, o començar a fer algun tipus de canvi de rutina, i és molt complicat, perquè ja tenim uns patrons de comportament doncs, més complexos, no? I establerts doncs, per canviar-ho. Així que aquest és el missatge amb el que ens quedem. Per això concretem i acabem amb això. Sabem que molts de vosaltres, perquè l'acord és vigent des de fa temps, si no m'equivoco, i sou coneixedors de les facilitats que posem al DIR doncs, perquè pugueu venir doncs, gràcies a aquest acord. Simplement com a recordatori per si a algú no li ha arribat, doncs, hi ha unes condicions especials per tots vosaltres, i no només per tots vosaltres, sinó també per les vostres parelles. Si no m'equivoco, doncs, familiars de primer grau de tots vosaltres doncs, també tenen preus especials doncs, per gaudir de tots aquests serveis, que és poder accedir a qualsevol DIR, bàsicament, fins i tot als clubs de ioga, al pàdel i qualsevol de les opcions que a DIR oferim. El DIR de Yoga Verdi, per quan? Yoga Verdi? La Violeta, perquè és... Tots els centres. No, el Verdi no l'inclou. El DIR de Yoga Verdi és una novetat que fa una setmana no teníem, perquè és una franquícia. Vale. Aleshores, des de fa una setmana hem negociat amb aquest franquiciador que les persones d'empresa, com és TMB en aquest cas, pugueu accedir també al Yoga Verdi. Aleshores, ells tenen aquest accés que saben que vosaltres us deixen passar i nosaltres ja ens arreglem amb ell. O sigui que ja està activat. Ja el teniu activat, sí. Vale, gràcies. Molt bé. Doncs sabem que és tard, teniu gana i esteu molt inspirats. Així que moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.